Hem de confinar el país. Jo crec que una mútua privada és una solució pel sistema de salut pública. La discussió que teníem amb els metges de l'ICS, que ens van muntar una vaga, era perquè els hi tocàvem les condicions laborals. I ells protestaven per això. Tenien tot el dret del món de fer-ho i els varen dir que ja podien anar protestant, que ho faríem igualment. Vamos a reducir significativamente el número de empresas y fundaciones públicas. Les hemos destrozado el sistema sanitario. Les hemos destrozado el sistema sanitario.